L'esperança és quelcom amb plomes que s'ajoga en l'ànima i canta una cançó sense paraules. I mai no para, no mai. I més dolça en el vendaval se sent, i forta ha de ser la tempesta que puga batre l'ocellet que a tants ha escalfat. La sentida en la més freda de les terres i a la més estranya mar, però en l'adversitat mai a mi em va demanar una engruna. Soc Carme Manuel, he llegit un poema d'Emily Dickinson i us convido a la presentació del calendari Temps de Dones, Dones en Temps, 2021, el proper dimecres a les 5:30 de la vesprada. Fins aleshores.